L'any passat el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona va celebrar 40 anys d'història. Això són molts campionats, moltes trobades, molts tornejos. Aquest any la disciplina d'orientació també fa història perquè arriba a la seva cursa número 100, una ocasió per a petits adults de totes les edats de poder gaudir d'aquesta disciplina. A més, tenim també el cross de l'Eixample, una altra cursa que no us podeu perdre. En el bloc d'aquesta setmana parlarem d'aquests i d'altres temes que de ben segur seran del vostre interès. Així que benvingudes i benvinguts al bloc del Consell. I comencem parlant d'una trobada que serveix de tast per als esportistes més petits de la casa. Aquí els anomenem menuts i menudets, és a dir, aquells nens i nenes de primer i segon de primària que venen aquí a la Mar Vella a practicar bàsquet i futbol 5 acompanyats dels seus respectius familiars. Una trobada que no es poden perdre. El passat cap de setmana es va portar a terme la segona trobada de menuts i menudets de la temporada a les instal·lacions de la Mar Vella. Els més petits de la casa van gaudir d'una matinal amb partits de futbol 5 i bàsquet, sempre ben acompanyats d'un bon ambient a la grada, familiars i amics que van omplir la instal·lació de gom a gom. La jornada de menuts i menudets ha comptat amb 540 inscrits. Van participar un total de 54 equips, 15 de bàsquet i 39 de futbol. Tots ells van gaudir d'un seguit de partits per temps. Així doncs, amb un sistema rotatiu, futboleros i basquetmaníacs disputaven els seus encontres de menys de 20 minuts. Els entrenadors i entrenadores de la pista, el col·lectiu de tutors de joc, els col·laboradors de l'Escola Alèxia i els companys a peu de pista són figures claus pel bon desenvolupament de la trobada. És important que tothom tingui clar el seu paper per assegurar així la diversió i l'entreteniment. I és que aquest precisament és l'objectiu d'aquestes trobades de petits, on no importa el nombre de gols o cistelles, o qui guanya o qui perd el partit, sinó convertir-se en una jornada de tast formatiu per treballar l'esport des dels valors i el joc net. Les trobades de menuts i menudets es transformen en una matinal dinàmica i divertida on l'esperada mascota de Pere Rincón de Soto és un dels protagonistes estrella. Juntament amb la foto amb la Pere, tothom qui volia podia degustar el producte apropant-se al seu estant. Va ser tot un èxit entre els pares i mares el servei de fotografies personalitzades amb 9 events, l'empresa col·laboradora del Consell, que va oferir un record de la jornada per tots aquells que el desitjaven. La tercera i última trobada de menuts i menudets de la temporada encara està pendent de confirmar data i lloc, però de ben segur serà una gran festa per petits i grans. La disciplina de patinatge és un dels forts reclams de la temporada esportiva del CEP. Cada cap de setmana i fins al mes de març, el pavelló Francisco Calvo del districte de Sant Andreu acull el primer pas individual d'aquesta disciplina. És molt important, ja que acull a més de 40 entitats de tot Barcelona. Esport. Alegria. Diversió. Entreteniment. Il·lusió. Al·lucinant. Durant tot el passat diumenge es van celebrar les dues primeres jornades del primer pas de nivell de patinatge artístic del CEP. Amb més de 1.000 participants inscrits, el patinatge es converteix en una de les disciplines amb més auge dins del CEP. El pavelló Francisco Calvo es va omplir de patinadores, patinadors, equip tècnic i familiars per acollir l'inici de la temporada d'aquesta disciplina. Durant tota la jornada, les diferents patinadores van realitzar els seus exercicis davant el comitè de valoració que les avaluava i puntuava. El comitè avaluava tant la dificultat tècnica com l'estil dels exercicis. Els exercicis estaven formats per una sèrie d'elements obligatoris anomenats integratius. Tots ells corresponen a l'edat i nivell del participant. L'objectiu és aconseguir passar de nivell per tal d'assolir una correcta progressió de l'esportista. El primer pas de nivell és només la primera competició individual de la temporada. Fins al pròxim mes de març, el patinatge estarà cada cap de setmana a la nostra agenda. En total,
Hi participaran 43 entitats, on els 12 primers classificats i classificades en el rànquing per categoria i nivell disputaran el Campionat de Barcelona de patinatge. Aquest és un cap de setmana de clàssics de l'atletisme. Tots aquells amants, diguéssim, de l'exercici més cardiovascular esteu d'enhorabona, ja que el dissabte hi ha el tercer circuit Barcelona Orientació al Mercat de Santa Caterina i diumenge el novè cross de l'Eixample al Parc de Joan Miró. Que no us heu inscrit? No patiu, encara podeu fer-ho a través de l'aplicatiu de la pàgina web del CEP. Aquest cap de setmana arriben dos clàssics del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Dissabte, una cursa d'orientació, o més concretament, la cursa número 100. I diumenge, li arriba el torn a la Challenge de Cross Escolar del CEP. D'aquesta manera, l'entitat agruparà centenars de corredors i corredores en dos espais emblemàtics de la ciutat. D'una banda, el CEP celebra dissabte el tercer circuit Barcelona Orientació. Estrenarà espai al Mercat de Santa Caterina amb una cursa orientada a petits i grans que els permetrà recórrer els carrers i places que hi ha al voltant del mercat. Diumenge toca desplaçar-se fins al Parc Joan Miró. El CEP encetarà la desena edició del Cross de l'Eixample. Centenars de nens, nenes i joves, de prebenjamí a batxillerat, gaudiran d'una jornada atlètica plena de diversió i ritme. Punt de sortida, punt d'arribada i umbilles per amenitzar la jornada amb estants de DJ Plàstic, caldo solidari a Neto, proves d'espirometria i peres Rincón de Soto, entre molts altres. Aquest cap de setmana, en definitiva, la Festa Atlètica a Barcelona està assegurada, però atentes i atents. Participants del CEP, el dia de la cursa, porteu imprès de casa el vostre dorsal. Pues per nosaltres, o sigui, tot el que sigui donar-los als nens una mena d'experiència amb uns altres escoles i clubs, sobretot en aquest cas la Copa de l'Ònec. Els nens estan molt il·lusionats, tenen moltes ganes, bueno, per ells és com una festa major del futbol i bueno, estan disfrutant, estem fent entrenaments perquè hem juntat un parell de dos equips, hem fet un, i estem entrenant a part per poder donar una bona imatge a la Danone Cup. La Danone Nations Cup és un torneig que s'organitza a nivell mundial per la marca Danone. Participen moltíssims països i hi ha primer unes fases nacionals i això acaba en una final mundial, i evidentment per arribar a les fases nacionals el que hi ha són com unes competicions regionals o unes fases prèvies. Aquí a nivell de l'estat espanyol, aquesta edició de l'any 2019, tindrem dos fases nacionals, que seran una a Madrid i una a Barcelona. A part hi haurà com unes fases prèvies que es faran a diferents llocs. Podem comptar per primera vegada amb quatre equips que venen del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Per tant, també no només està obert als clubs federats, sinó també a tot l'esport escolar i a tots els grups que els agrada el món del futbol i en aquest cas participen i desenvolupen el futbol 7. I per tant, és una motivació més per seguir creixent com a persones i com a esportistes. Com podeu veure, la Danone Nations Cup és una de les grans inquietuds d'aquest cap de setmana, ja que aquest diumenge se celebren a Catalunya les prèvies d'aquest campionat de futbol a la Vi, on, per cert, per primera vegada hi participen equips de futbol del CEP. El fair play se promueve inicialmente desde que salen los equipos al campo, que salen con una bandera, con los árbitros y los capitanes. Y más allá de eso también se hace un pacto, es decir, se firma un documento de cara al inicio de la participación a la competición de la Danone, conforme todos los equipos se comprometen a jugar con respeto, fair play y pasión por el fútbol, que es un poco la intención que tiene Danone con este proyecto. Un dels grans reclams esportius d'aquesta casa és el voleibol, una disciplina que cada temporada aplega a centenars d'esportistes petits i joves, però també una disciplina amb una trajectòria històrica en aquesta entitat. Avui entrevistem a un home que ha viscut en primera persona aquesta trajectòria històrica. Es diu Vicenç Puigdomènech, conegut aquí al CEP com el senyor Puig, un autèntic veterà de l'esport a Barcelona.
Mira, jo vaig començar amb el balonvolea voleibol l'any 1963. Vaig començar com a jugador, vaig començar com a entrenador dintre del voleibol Mundet, en el qual encara hi segueixo fins a l'actualitat. Fins, bueno, exactament, i fet de tot, jugador, entrenador, directiu, president, encarregat del material, de tot, en principi. La meva relació va començar l'any 1977, quan l'antic president del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, llavors institut, va enviar una carta a moltes escoles de Barcelona per veure de tornar a fer voleibol i esport escolar. Amb l'impàs polític va haver un any que quasi no es va fer. Llavors ens va enviar una carta, vam anar al Col·legi Claret i a partir d'aleshores ja van demanar voluntaris per portar branques o esports diferents. I jo em vaig oferir per portar el voleibol, que estàvem llavors en un quarto dintre d'una parròquia de la Diagonal que ens havia que ens deixaven anar, era una miqueta subversiu, i allà muntàvem els esports, bàsicament esports d'equip. Bueno, la primera tasca més important és organitzar les competicions de vòlei. Fem la primera fase d'octubre a desembre, gener, i la segona de gener fins a juny, exactament com el qual els nens i nenes poden jugar entre 22 i 23 partits, que és una bona quantitat. Per la facilitat que tenen les escoles de jugar dintre de Barcelona ciutat, alguna vegada juguen amb alguna entitat de fora de Barcelona, però de les rodalies, de l'àrea metropolitana. Perquè si diuen que volen jugar en qualsevol federació, saben que tenen equips de Barcelona, equips de la província de Barcelona i equips de tot Catalunya. La coordinació és diferent. En canvi, la gent que juga al Consell de l'Esport Escolar de Barcelona juga amb entitats de Barcelona i que normalment, com diem en plan col·loquial, pot fer una competició en metro. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Què podem fer per fer front al canvi climàtic? El calentament global és una realitat que ens afecta a tots. Es calcula que Espanya d'aquí a 30 anys podria tenir el mateix clima que actualment hi ha al Marroc. Us ho imagineu? L'equip de treballadors del Consell, que està aquí a la Mar Vella, ha decidit fer front a aquesta realitat perquè és molt conscient de la mateixa i per aquest motiu s'ha afegit a la Marató d'Estalvi Energètic que se celebra a tot Barcelona aquest mes de febrer. En aquest vídeo us expliquem en què consisteix per a nosaltres aquesta marató. L'estalvi energètic implica cuidar un bé tan escàs com l'aigua. Imagineu-vos una aixeta rajant contínuament. Això és un privilegi inaccessible per a milions de persones de tot el món. Així que avui, els tips del Consell, parlem d'una responsabilitat a escala global.
I el consell de la setmana és... L'aigua és el riu de la vida. Al seu pas, tot el que toca ho fa créixer. Plantes, arbres, animals i persones, entre d'altres organismes. L'aigua és el que tenim en comú tots els éssers vius de la Terra. Un recurs natural limitat i irreemplaçable. Per aquests motius, és molt important no malgastar-la i fer-la servir en la mesura necessària. A continuació, us presentem els següents consells. 1. Feu un ús responsable de l'aigua i feu servir la justa i necessària, ni una gota més. 2. A la dutxa, mentre us ensaboneu, xerreu o comenteu com ha anat la competició, recordeu tancar l'aixeta. 3. Al vàter, feu servir les cisternes de doble buidatge i així estalviareu més d'un 30% de l'aigua del dipòsit. I finalment, recordeu que l'ús responsable de l'aigua també us comportarà beneficis econòmics, ja que una reducció en el consum suposarà un menor cost en la facturació. S'estima que al món l'habitem 7.350 milions de persones. Si cadascuna de nosaltres fa un petit esforç, imagineu els milions de litres d'aigua que deixarem de fer malbé. Un consell de responsabilitat per un futur amb moltes possibilitats. Cross, orientació, tenis taula... El calendari d'activitats esportives dels pròxims dies no pot ser més heterogeni. Així que atentes i atents a l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem que tot el que hem anat informant durant aquest blog us serveixi, us sigui útil. Penseu que el blog ens interessa molt que el veieu de forma lineal i continuada, però també el podeu tornar a veure, aturar, anar a aquella secció que més us interessa sobre l'activitat esportiva que practiqueu o que voleu practicar. Seguiu-nos a través de Facebook, Twitter, Instagram i, evidentment, de l'APP del Consell. Aprofiteu també, com hem anat repetint aquestes setmanes, deixeu-nos un comentari, el vostre feedback sobre què us sembla el blog. Així que ens veiem la propera setmana. Bon cap de setmana i fins la pròxima!